Bona tarda a tothom. Comença l'acte per una ciutat social, Barcelona, capital d'estat. Jordi Portabella mantindrà una conversa amb alguns dels més de 200 representants d'entitats que avui ens acompanyen. A continuació, donarà la benvinguda la presidenta de la Federació de Barcelona d'Esquerra Republicana, Patrícia Gomà. Hola, molt bona tarda. Benvinguts a tots i a totes. En nom d'Esquerra Republicana de Barcelona, siguem tots molt benvinguts a aquest acte. En primer lloc, el que volíem fer és agrair-vos que esteu avui aquí. Sabem que tots tenim unes vides molt atrafegades, unes agendes sempre molt complicades en les que a vegades resulta difícil buscar un forat i, per tant, el primer, agrair-vos per ser-hi aquí. I sobretot també agrair especialment a les persones, als companys i companyes que han treballat fort per poder fer avui aquest acte. Agrair també al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona que ens ha acollit, que ens acull. Agrair també, sobretot, al president del grup municipal d'Esquerra Republicana de Barcelona, el Jordi Portabella. Agrair al periodista Vicent Sanchís. Agrair també a totes les persones, experts sectorials que ens acompanyaran en aquest debat que siguin aquí i sobretot, com dic, agrair-vos a tots vosaltres que hi sigueu, perquè avui ens agradaria molt que fóssiu els protagonistes d'aquest acte. Volem que sigueu els protagonistes. Volem que sigueu els protagonistes perquè el que ens agradaria també és poder comptar amb tots vosaltres en el disseny d'un model de ciutat republicana, de la Barcelona republicana, la Barcelona capital de la futura República Catalana, capital d'estat, aquesta capital que ha de ser referència, és i serà referència al món, aquesta Barcelona que és el líder del Mediterrani, aquesta Barcelona que és i serà el far de tot el país, aquesta Barcelona que és la nostra Barcelona, la dels barcelonins i barcelonines, la de tots nosaltres que vivim i treballem a Barcelona. Aquesta Barcelona volem que ens ajudeu a dissenyar-la, volem que ens ajudeu a construir-la i volem que ho fem amb la vostra implicació i col·laboració. Per tant, us demanem aquesta implicació i que avui participeu i sigueu protagonistes d'aquest acte. Aquest acte que el plantegem com una conversa, un col·loqui en el que volem abordar el debat de diferents àmbits que són importants en la construcció d'aquesta capital. I aquests àmbits els anirem desgranant al llarg de l'acte, ja veureu, però volem parlar d'habitatge, volem parlar d'activitat econòmica, volem parlar també de benestar i volem parlar de cultura. I tot això ho farem amb representants dels sectors i entitats del sector de cada un d'aquests àmbits. El que volem, en definitiva, és emprendre un camí junts. Volem emprendre un camí que serà un camí, és un camí de present i serà un camí de futur, però un camí que té unes bases molt sòlides de municipalisme republicà. Aquest camí que us convidem a que fem plegats. Aquest camí on us demanem que opineu, que incidiu, que influencieu en aquest camí perquè tots junts segur que el farem més fort i més planer. Moltes gràcies per acompanyar-nos.
Amb tots vostès, Vicent Sanchis i Jordi Portabella. Bona nit. Moltes gràcies a tots vostès per la presència i per la paciència que jo crec civilitzada i civilitzatòria de poder parlar amb una mica de calma sobre qüestions que no és que ens interessen, sinó que ens afecten a tots. Per exemple, el model de ciutat que té una opció política que en aquests moments és de les més importants, la segona més important, segons les enquestes del país, i gràcies també, evidentment, al senyor Portabella per la confiança. Tenim una certa amistat que ens uneix fa molts anys i una coincidència en moltes coses que, malgrat tot, no impedirà que aquesta nit intentem ser una mica incisius, perquè el que busquem en aquest acte és, bàsicament, que ell explique com viu Barcelona i la seva veu serà la veu del grup municipal, justament en l'equador d'allò que diuen mandat municipal. Han passat una mica més de 2 anys i ha arribat el moment de fer una mica de balanç. Què ha passat i com es preveu que seran els pròxims 2 anys. Vostès saben que les eleccions municipals no es poden avançar i, per tant, convé saber una mica a què ens enfrontarem o què viurem o què ens proposarà Esquerra Republicana, el grup municipal d'Esquerra Republicana, en els pròxims 2 anys. Si es fixen vostès, vivim uns moments realment apassionants, de vegades fins i tot massa apassionants, i això per un costat és bo i per l'altre costat no és tan bo. És bo perquè vivim aquesta etapa crucial, intensa per a aquest país, i no és tan bo, i una etapa que volem definir entre tots plegats, volem definir el nostre futur, evidentment, però no tan bo perquè deixem de fixar-nos en aspectes importants que afecten molt la nostra vida social i pública. Com ara, per exemple, la ciutat de Barcelona, les ciutats diferents, les ciutats diverses que componen el país, perquè estem més aviat només pendents d'una línia, d'un traçat d'actualitat política que és la que marca el futur del país. Bé, doncs, per tant, crec que val la pena aquest acte, crec que val la pena escoltar el Jordi. Comencem sense més dilacions. I, bueno, és un acte una mica així que busca ser modern i tindre una mica de ritme i escoltar-lo de moltes coses, però no massa estona, perquè ell no es cansa de nosaltres i nosaltres d'ell. I, bueno, i comencem ja, per tant, amb la primera, d'entrar una mica més i trencar la copa, amb la primera pregunta. Vostè parlava una mica, hem estat parlant abans d'entrar aquí dels reptes de ciutat, que era una mica el que estructurava tot el discurs, tot l'acte d'avui. Reptes de ciutat pensant que Barcelona, com vostè diu, és la capital d'un estat i a més ha de ser la capital social. Patricia Gomà ha parlat molt breument de ciutat republicana. Quina és aquesta ciutat? Quina és aquesta ciutat per vostè? Abans, Vicenç, en primer lloc, donar-te les gràcies per haver acceptat el repte de fer-me aquesta entrevista, de dir tots dos que no conec les preguntes, ni les que em faràs tu, ni les que em faran els membres de les entitats i associacions, i que ho he volgut així. Vull agrair també a totes les persones que heu vingut en aquest acte, perquè realment, també com deia la Patrícia, hi ha moltes coses per fer i no és fàcil encaixar els horaris. Igualment vull agrair també a la gent del grup municipal que fem a Menjant la Porta, jo mateix, perquè tenim allà un petit clúster de coneixement de Barcelona que crec que té valor per ell mateix, i també a la Federació de Barcelona per poder fer tot aquest acte. O sigui que moltes gràcies a tots vosaltres. Jo diria que els 2 reptes que en aquests moments té la ciutat més importants i que necessita resoldre a una certa velocitat i resoldre-ho bé, perquè si no les conseqüències duraran dècades, és en primer lloc fer un bon encaix entre l'economia global i l'economia local, i segon, veure si ens constituïm o no com a capital d'estat, i si som capital d'estat, com fem la transició per una part, i per l'altra part, de què viurem quan siguem capital d'estat. La primera part la considero molt rellevant perquè si Barcelona no sap encaixar bé el que és l'economia global amb l'economia local, i les dues són imprescindibles, no només a la ciutat de Barcelona, sinó en el món, en totes les ciutats importants del món, llavors es produirà una doble velocitat a la ciutat de Barcelona que acabarà comportant unes diferències de caràcter social i econòmic que seran difícils de solventar
dècades, com he dit abans, i això també es reflectirà a nivell territorial i, per tant, Barcelona, en comptes de fer-se gran i fer-se metropolitana, que és el que ha de ser el seu objectiu, que Barcelona pugui influir a tota l'àrea metropolitana i que de facto puguem parlar en lloc d'1.650.000 persones de 3,2 milions i en lloc de 100 quilòmetres quadrats, de 600 quilòmetres quadrats, doncs el que acabaria passant és que la ciutat s'encongiria i, fruit d'aquesta fractura, es perdria la cohesió social, que sense cap mena de dubtes és el principal benefactor de la ciutat de Barcelona i el que ens ha permès afrontar reptes i resoldre'ls bé amb un tamany de ciutat que no és comparable a les grans ciutats. Per tant, jo li dono molta importància a que es produeixi bé aquest encaix, que per tant hi hagi una bona cohesió social i una Barcelona gran, que això permeti que tothom se senti que forma part i s'integra a la ciutat i participa de la construcció de la ciutat. El segon aspecte crec que l'hauríem de dividir en dos blocs. El primer és com s'afronta aquesta transició, ja sigui de mesos, ja sigui d'alguns mesos més, però en tot cas com s'afronta aquesta transició cap al fet que Barcelona es converteixi en capital d'estat i després de què viurem. És a dir, hi ha diferències substancials entre com viuen ciutats del tipus de la ciutat de Barcelona, que hi ha diversos exemples al món. Nosaltres tenim un tipus de ciutat que és equiparable, guardant les distàncies en quant a població, a Nova York, a Shanghai, a Milà, i en canvi hi ha un altre tipus d'estructura molt identificable també de ciutat, que seria equiparable a Madrid, a París, a Londres, que viuen de coses diferents. Llavors nosaltres tenim l'obligació de preparar aquesta transició, per una part, i per l'altra part pensar en quins factors seríem reeixits i podríem enfortir la ciutat. Anem primer, si vol, al primer bloc, perquè quan diem Barcelona capital d'estat estem pensant, evidentment, en un estat català, però quina diferència hi ha? Quina diferència pot haver-hi mentre això arriba a concretar-se, ja veurem si de manera ràpida o de manera lenta, entre una ciutat capital d'estat i una ciutat capital d'una àrea, que és el sud del Mediterrani, de la qual Barcelona ja està exercint la capitalitat real? Sí, Barcelona és una de les 20 ciutats més importants del món, i no exagero. És capital de Catalunya, això és evident, i també exerceix una certa capitalitat, podríem dir, compartida en la Mediterrània. Però és veritat també que té influència global. Llavors, els que saben d'aquestes coses, és a dir, el Manuel Castells, el Kane Cross, el Peter Hall, el Clark ve de la dècada dels 40, estableixen una mica quins són els factors de diferenciació que hi ha entre l'activitat econòmica d'aquest tipus de ciutat, que són molt dinàmiques, com la nostra, que són ciutats laboratori, en el qual creixen moltes idees. Aquestes idees es comencen a desenvolupar fins a un cert tamany i després les perdem. I això, si ens fixem en què és el que passa a la ciutat de Barcelona i quin tipus d'empresa té Madrid, es veu en seguida. I analitzen també per què això passa. Llavors, ells determinen que bàsicament hi ha 5 factors o 5 sectors econòmics, de les quals viuen les principals ciutats. Nosaltres en tenim alguns d'aquests. Per exemple, un d'ells és el que està vinculat en el turisme. Barcelona és una ciutat important turísticament i a nivell d'Europa ens belluguem, depèn dels anys, però ens belluguem en quart, 5è lloc. Però som la primera ciutat turística no capital d'estat d'Europa. Qui tenim davant? Tenim Londres, tenim París, tenim Roma, algunes vegades Berlín, algunes vegades, fins fa un parell d'anys, Madrid. És a dir, aquest és un element que forma part de l'economia de les ciutats. Hi ha un segon element que també és destacat i rellevant, que és el que fa referència a la cultura. Nosaltres també a nivell cultural. Tot i que es poden fer avançaments i després segurament que el Vicenç Altaió em preguntarà a l'entorn d'això i que hi ha coses que millorar. Nosaltres tenim una certa activitat cultural que, si és veritat que no es pot comparar amb els grans centres culturals, a ningú se li acut dir, home, que no hi ha activitat cultural a Nova York o que no hi ha activitat cultural a Londres o a París. Per tant, també és un element que forma part. L'altre element que forma part, i aquí ja començaríem a rebre els beneficis, podríem dir, de ser capital
d'Estat és que tenen seus de headquarters importants, tenen seus centrals de multinacionals. En el seu entorn generen una activitat econòmica que són importants i són centres de decisió política. I en aquests dos elements, comparativament amb aquestes ciutats, nosaltres estem bastant per sota. I per tant, aquest és un element clar en el qual nosaltres hi sortiríem guanyant, amb seus d'empreses, amb capacitat, de política d'influir i amb capacitat, de desenvolupar-nos en els sectors que estan associats a les seus tant nacionals com internacionals. No és el mateix tenir un estat que tenir la Generalitat de Catalunya, el tamany no és el mateix. No és el mateix tenir, sucursals de grans multinacionals a Barcelona, que en tenim i moltes, que tenir els headquarters, els seus centrals. No és el mateix tampoc la manera de finançar-se que tenen les empreses. I, per tant, en aquests blocs nosaltres tindríem clarament beneficis de poder-nos constituir a nivell de capital d'estat i Catalunya tindria el benefici de la influència política per un costat i per l'altre de la capacitat de legislar. Avui, per exemple, o ahir, es va aprovar en el Parlament de Catalunya una legislació a l'entorn de la regulació dels horaris dels caps de setmana i dels horaris d'obertura dels comerços que, en certa manera, limita l'aplicació de la llei de caràcter estatal. I què ho fa? Ho fa adaptat a les necessitats del nostre model comercial. Clar, això seria molt possible de fer en altres terrenys on en aquests moments, per exemple, en competències municipals, estem patint. O, per exemple, a nivell d'infraestructures. No fa gaires dies, potser fa una setmana, el nostre portaveu a Madrid, l'Alfred Bosch i jo mateix, vam fer una visita de tot un matí al port i ens deien, estàvem parlant de com anava, de si anava bé, de si anava malament, deien, bé, el port de Barcelona és un port car, perquè això, que no es decideix des d'aquí, sinó que es decideix, podríem dir, d'un port sec, com és Madrid, ens apliquen el preu de l'IBI de la ciutat de Barcelona i això competitivament ens fa molt més cars que València, que Algesires, etc. Diu, esclar, nosaltres no tenim capacitat de fer ni tan sols política comercial perquè no podem fixar el preu del contenidor. I si jo vull tenir una especial atenció amb aquelles persones, per exemple, ara que s'ha arribat a acord amb els xinos i que han fet una plataforma pròpia en el port de Barcelona i volem fer un descompte de 5% sobre el contenidor, no podem. O, per exemple, ens deien la desavantatge competitiva més important que tenim en aquests moments al Port de Barcelona és que la duana del port és una ruïna i treu una mitjana de 3 dies per treure els productes, quan la mitjana a València i la mitjana a Algesires és d'un dia, i ens va dir, i per exemple, hem perdut les terres de Ponent, que exporten els seus productes cítrics des de Castelló perquè és més ràpid. Per tant, avantatges de que una gran ciutat com Barcelona fora capital d'estat queden més o menys clars. Però també podia haver-hi inconvenients. Per exemple, ha aparegut ja els primers informes, els experts diuen una capitalitat d'estat, un nou estat, implicaria d'entrada i per començar 70.000 funcionaris més per totes les noves competències, serveis, etcètera, que s'assumirien. Catalunya és un país, per dir-ho així, que pateix macrocefàlia. Barcelona és una ciutat excessiva de cara al país que tenim moltes vegades i des del territori es mira Barcelona amb desconfiança. Si ara vostès els proposen una Barcelona més forta encara del que és, que centralitzi encara més serveis, perquè és capital d'un estat, des de fora de Barcelona, de la metropolitana, se'ls miraran a vostès i diran, doncs no sé si val la pena el canvi. Sí, justament això és el motiu pel qual nosaltres creiem que s'ha de crear un Consell a Barcelona de transició de la capitalitat de Catalunya actual a la capitalitat, d'estat, en el qual es tinguin en compte aquests aspectes i crec sincerament que Barcelona no hauria de concentrar el poder polític total de Catalunya. Sincerament ho crec. Crec que Barcelona s'ha d'ocupar d'aconseguir arrossegar socialment en l'àrea metropolitana on es produeixen unes desigualtats significatives entre els 36 municipis i crec que Barcelona el que ha de fer és la punta de llança, ha de tenir la imatge del que és el país, però justament treballant pel país, no d'esquenes al país, no volent-se fer gran. Entre altres coses perquè
si això es produís, acabaria significant, diguem, una dificultat per la mateixa ciutat. Jo abans, en el primer element que deia que considero que és fonamental, que és l'encaix entre l'economia global i l'economia local, deia que hem d'estar molt atents a que no es produeixi una fractura de caràcter socioeconòmic per un costat i de caràcter territorial per l'altre. Això es produiria a nivell de Catalunya. I per tant, diguem, hi hauria un encaix equívoc que són errors, diguem, que costen de resoldre. És un període de temps mitjançant el qual tu et sembla, diguem, que vas creixent. És una mica, diguem, com el mateix que passa amb l'economia global. Els efectes positius de l'economia global, de la qual no hi estic en contra, perquè hi ha alguns sectors que és imprescindible que hi hagi economia local, es veuen de manera immediata. I, en canvi, té una repercussió lenta que és més perniciosa pel conjunt de la població. L'economia local funciona al revés. Inicialment no li veus els avantatges d'una manera tan evidents i tan identificables, però en canvi va construint un substrat que equilibra més el territori. Per això la importància d'aquest encaix. Clar, si nosaltres ja ho defensem a nivell de ciutat i a nivell d'àrea metropolitana, seria senzillament canviar d'escala, parlar a nivell de país. Per tant, clar que té riscos i nosaltres justament el que hem de fer és preveure i evitar aquests riscos per tal que porti una millora en la qualitat de vida del conjunt de la ciutadania. Quan parla d'economia, la ciutat de Barcelona en els últims 20 anys ha canviat d'una manera brutal, sobretot i bàsicament arran de la celebració dels Jocs Olímpics per tot el canvi, no només per dir-ho així, de perfil, sinó també d'activitats. Barcelona, la ciutat, abans tenia fàbriques, no fa gaires anys, ara té alguns tallerets, però que ara sobretot viu, o com a mínim es percep que viu del turisme i de les oficines. Turisme i oficines agreujades, per dir-ho així, amb el fet de capitalitat d'estat, no provocarien, si aquest és el nostre signo definitiu, no provocarien al final que la ciutat es frivolitza i que la ciutat perd la força i la potència que tenia abans. O és igual, o això, per exemple, fabricar ho han de fer en unes altres ciutats de Catalunya i això s'ha de tirar cap a fora. D'això, que en sap molt més el Miquel Barceló que jo i que li agraeixo que vingui a fer-me una pregunta, és justament el contrari del que nosaltres estem defensant. O sigui, nosaltres ens vam presentar ja el 2011 dient que Barcelona s'ha de reindustrialitzar. I això, diguem, és no ser amnèsic i defensar una estructura equilibrada del nostre producte interior brut, que a nivell de ciutat se li diu compte satèl·lit i que costa, diguem, de dur a terme. Nosaltres creiem que efectivament la ciutat s'ha de reindustrialitzar i és evident que no estic parlant de la reindustrialització fordista, tot i que hem de fer tot el que estigui a les nostres mans per continuar mantenint, diguem, la indústria que hi ha en el Baix Llobregat principalment, però també en el Barcelonès Nord, en el qual hi ha empreses d'automoció o empreses ara amb dificultats com Alstom que fa trens i que fa vagons. I per tant, diguem, nosaltres hem de defensar aquest tipus d'empreses a morir. Però, i aquí, lògicament, hi hem d'incorporar tot el que s'anomena la nova indústria. I no estem malament en aquest àmbit, no estem malament. És a dir, per exemple, a Barcelona, i se sap poc, hi ha 500 empreses que fan apps de mòbil. 500 empreses, no està mal. Les fabriquen dins de la ciutat? Les fabriquen dintre la ciutat. I això vostès, des de l'Ajuntament actual, dels anteriors ajuntaments, quan vostè tenia responsabilitat de govern, no torturen aquestes empreses amb permisos, que no facin soroll, que no contaminen, que no sé què, que no sé quantos. M'ho diu i no m'ho acaba de creure per les dificultats administratives que entranya de vegades fer una activitat empresarial a Barcelona. Que aquí aquest és un debat molt interessant, perquè i ara ens anem una mica, però hi tornem després en el nucli dur, que és el que fa referència a si tu pots aconseguir una llicència per fer una activitat econòmica, sigui la que siguin 24 hores o no. Llavors l'exemple és els països anglosaxons, sí. Però els països anglosaxons el que tenen després és un sistema de control d'aquestes llicències d'inspectors que multiplica no menys que per 50 els que tenim nosaltres. Llavors el sistema mediterrani és un altre. El sistema mediterrani et demana les garanties abans de donar la llicència. Llavors, el que no podem fer és fer un sistema, diguem, mediterrani sense les garanties del sistema anglosaxó, perquè llavors hi ha competència deslleial.
Llavors hi ha gent que diu, mira, jo ho compleixo perquè ho vull fer bé, i hi ha gent que diu, mira, saps què? Jo ho obro i després, si em tanquen perquè no ho he fet bé, ja em tancaran. I com tarden un parell d'anys en passar per aquí, doncs tot això que he guanyat. Però no sé Per què és tant, pitjor. l'equilibri... Si no obrir en un parell d'anys, obrir i... No, home, no, perquè... No, jo no defenso, diguem, que el sistema actual s'hagi de quedar com està. Si tu em demanes la meva opinió, que és el que has fet, i ara vaig a respondre, però abans he volgut marcar els dos models diferents, jo crec que efectivament és molt més agilitzable i que hauríem de tenir, diguem, un cos d'inspecció molt més digne. Et poso un exemple. A la ciutat de Barcelona, torno a dir, a la ciutat de Barcelona hi ha un inspector de comerç. Clar, després hi ha molts comerciants que es queixen de competència deslleial. Sí, quina és la solució? Donar les llicències ràpid i tenir un sistema d'inspecció que vagi allà, que molta de la qual està externalitzada a través de les ECAs. Es van allà i diu, escolti, doncs miri, això ho ha d'arreglar, no? Quants funcionaris té ara l'Ajuntament de Barcelona? A l'entorn de 12.000. I un inspector de comerç. Correcte, no m'equivoco. No està malament. Exacte. Escolta, ens ha parlat, i anem enfilant la recta final, vull dir que és una ciutat que li calen alguns canvis. Ens ha parlat d'una activitat... Bé, nosaltres amb això ens apuntem, D'acord. Ens ha parlat d'una activitat industrial dins del que entenem per noves tecnologies, nova indústria. Què més es pot, o sigui, què més veuen vostès que pot ser possible en una ciutat, per exemple, que no té espai? No té espai per crear naus, que tot és caríssim. Quan es parla d'industrialització, evidentment, els preus, la competència que fan localitats, pobles que estan al costat de Barcelona i que tenen un sol molt més barat o que en tenen, és innegable. Què més? Primera, com es pot aconseguir que hi hagi espai per generar i per produir aquests productes nous i de quins productes parlem? Sí, en primer lloc, quan parlo de Barcelona a nivell industrial parlo de l'àrea metropolitana. A Barcelona mateix hi ha molt sòl industrial que no està utilitzat i nosaltres lluitem contínuament per evitar que es requalifiqui. Parlo de Baró de Viver, parlo del Bon Pastor, és a dir, parlo de barris de la ciutat de Barcelona. I, per altra part, doncs, tenim tota la introducció, podríem dir, de la nova indústria, que està bastant bé a la ciutat de Barcelona i que està concentrada en el 22 arroba. De què parlo? Parlo de les TICs, de les tecnologies d'informació i comunicació. Els que en saben d'això, si te'ls llegeixes, amb dades d'estats, quan parlen d'Estats Units, quan parlen de Gran Bretanya, quan parlen d'Alemanya, quan parlen de França, diuen que del sector serveis, que es belluga al voltant del 80% del PIB, el 50% dels llocs de treball estan vinculades a les tecnologies d'informació i comunicació. Per què? Perquè això es converteix en serveis a la ciutadania, però també es converteix en serveis a les empreses, en serveis a les institucions. Això és a 22 arroba. Això és una part de 22 arroba. Ha funcionat? Ha funcionat. Ha funcionat més lent del que hauria d'haver funcionat, però ha funcionat. Segon aspecte, som un pol de biomedicina bastant rellevant. La biomedicina a Catalunya està en l'entorn del 6% del PIB. És a dir, no és cap tonteria. Hi ha unes 500 empreses i a Barcelona doncs, en som un pol destacat. Tot el que està relacionat, diguem, amb les ciències de la vida, tot el que està relacionat amb el Centre Nacional de Genòmica, tot el que està relacionat amb biomedicina, farmacèutic, biotecnologia, és un sector en el qual tenim posició. A Europa hi ha, no recordo si 12 o 13 clústers d'aquest caràcter i nosaltres en som un i aquí ens ajuda la ciutat, que és una ciutat, diguem, de bon clima, que és una ciutat amb un bon estil de vida i la gent, diguem, preu per preu prefereix venir aquí. I per tant aquí també estem en un nucli bastant destacat. Dona pocs llocs de treball, però també estem bastant ben posicionats en la fotònica. I a la fotònica, el gran centre de fotònica està a Castelldefels. Estem ben posicionats també en nanotecnologia i ara s'ha produït recentment una fusió de 3 instituts importants nanotecnòlegs que hi havia de diferents universitats i aquí també traiem el nas. És a dir, tenim una supercomputació, això és molt important. Tenir la supercomputació de l'IBM a la ciutat de Barcelona o a l'àrea metropolitana és molt rellevant. Per què? Perquè totes les coses, tota la part de progrés, diguem, de la vessant de les ciències, per exemple, de la vida, com deia abans, en aquests moments necessiten una gran capacitat i potència de càlcul. Per exemple, per fer el mapa genòmic humà, amb les 5 bases que hi ha i amb els cromosomes que tenim, necessita un càlcul permanent
que fa que tu necessitis tenir al costat un gran centre de càlcul que et faci guanyar temps. I per tant, diguem, estem ben constituïts amb això. Però, i amb això acabo, però ho vinculo una altra vegada al principi, sempre el factor clau, sempre, és la qualitat dels recursos humans. Sempre. I per tant, quan tu estàs plantejant una ciutat cohesionada, quan estàs plantejant agafar i tenir una activitat econòmica que tingui valor afegit, quan estàs parlant de l'entesa entre institucions, quan estàs parlant de l'entesa entre el sector privat i el sector públic, estàs parlant de persones. I aquest és el factor diferencial. I nosaltres ens hem d'esforçar extraordinàriament en treballar els valors que fan que les persones resolguin problemes i no en creïn. I aquest és l'element que jo crec que tomba una societat cap a l'èxit o el tomba cap a la confrontació. Poso un exemple pràctic. I ràpid. Hem de donar pas al segon bloc. Barcelona té més o menys, ha perdut població últimament, tenim 1.650.000 persones, unes 250.000 són barcelonins i barcelonines, perquè ara parlo de Barcelona, procedents d'altres territoris. No hi ha hagut mostres de xenofòbia, no hi ha hagut mostres, excepcions diverses, de racisme. Què vol dir això? Cohesió social. Què vol dir la cohesió social? A més de treballar en els teus legítims interessos personals i familiars, treballar pel conjunt de la ciutat. Les ciutats funcionen així. Les ciutats que triomfen són aquestes. I per tant és molt, molt, molt rellevant que siguem com som, oberts, que ningú ens pretengui donar lliçons a l'entorn de l'encaix de persones procedents d'altres indrets, i aquesta és la nostra potència, que és la que fa que a vegades no ens entenguin fora de casa nostra, i alhora és la que ens permet projectar-nos des de tots els punts de vista. Em permet un últim punt final d'ironia també molt ràpid? Va. Si som el millor dels mons, vostè per què vol canviar-lo? No, el millor dels mons no ho som, però a més ja se sap que res és fixe. O sigui, a mi m'agrada molt la fotografia, però la fotografia t'ensenya l'última dècima de segon que ha passat. Jo tinc una filla que juga a futbol, per cert, molt bé, i aleshores jo li faig fotos. I aleshores tinc fotos de tot l'equip, menys pràcticament d'ella, perquè no em vull perdre el moment que fa la jugada. I ella se'm queixa i em diu, pare, tens més fotos de les altres noies de l'equip que no de mi. I li dic, tens raó, filla, però no em vull perdre les jugades que fas. Doncs, clar, la vida no és una foto. La foto té molt valor artístic, té molt valor intel·lectual, però és un vídeo. I, per tant, tu estàs contínuament en moviment. I en el moment que creus que has assolit una ciutat, que ha resolt els principals problemes, acabes tinguent els principals problemes. Li sembla que donem pas als 4 blocs temàtics que ens ajudaran a concretar una miqueta encara això amb altres veus? Que no seran només la meva monocorde, sinó inclús més interessants? Doncs anem-hi. Sembla que hem de veure primer un vídeo i després donem pas a aquesta gent. Hàbitat urbà, urbanisme, mobilitat i espai públic. Ho he explicat bé, però a partir d'ara dividirem aquestes intervencions en 4 blocs. Efectivament, el primer és l'hàbitat urbà i teníem amb nosaltres, gràcies per haver vingut, la senyora Cristina Jovel, el senyor Baptista Silanés, el senyor Lluís Reales, vell conegut.
La senyora Jovert és doctora en arquitectura, professora de projectes arquitectònics a l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona de la Universitat Politècnica de Catalunya, una com aquí hauria estat molt bé, especialitzada en renovació arquitectònica urbana i membre del grup de recerca ARCH, Arquitectura Actual, Construir Avui, Aprendre Avui, de la UPC. El senyor Baptista Slanés és secretari d'Organització de Comissions Obreres al Metro de Barcelona i secretari del comitè d'empresa del mateix metro. I el senyor Lluís Reales és vicepresident de l'Ateneu Barcelonès, periodista, amic, i professor de comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona. Benvinguts els tres, gràcies. Senyora Jovert, vostè fa la primera pregunta. Mirem si funciona. Funciona? Això passa en les millors famílies. Aquell sí que funciona. T'han donat el dolent, eh? A veure, sí, que et va bé. No, jo li volia llegir una coseta, petiteta, i a veure què em pensa. És el treball d'una estudiant meva de l'assignatura de renovació urbana que comença d'aquesta manera. Diu, al meu poble, Pollença, un home gran anava cada nit d'estiu a seure a un banc de la plaça Major. De tant en tant es fumava una pipa. D'un restaurant proper li van demanar que s'hi podia deixar de fumar, ja que molestava els clients. Ell, amablement, s'hi va negar. Aquest és el meu moment del dia. He treballat molt durant la vida per poder-ne gaudir. El dia següent, a l'arribar a la plaça, va veure que el banc ja no hi era. Estem parlant de capital, contrasocial, perquè és que, de fet, jo crec que són termes que difícilment són compatibles. O sigui, hem de pensar una mica que si estem parlant d'una capital, tindrem que comptar una mica amb l'urbanisme de la cobdícia. No ens quedarà més remei. D'alguna forma estan a tot arreu. Les últimes actuacions que he sentit als diaris, com ara el fet que el Barça hagués insinuat que traslladava el seu equipament a l'espai públic de la Universitat de Barcelona, del servei d'esports, o com ara que el club esportiu, el Port, el club privat, era privat però ara ha canviat de propietari i volen treure fora o ja els han tret els petits vaixells. O com ara una notícia que sortia ahir a La Vanguardia, que parlava dels encants, felicitava en Fidel Vázquez, realment l'autor de l'edifici, és brutal l'edifici, o sigui, és impressionant, però deien, només queda un lloc per vendre i s'ha quadruplicat el preu de cada un dels puestos on es ven. Aviam, temes per parlar d'urbanisme de Barcelona en tenim moltíssims. En qualsevol cas, jo penso que l'urbanisme de Barcelona està força bé. O sigui, no crec que sigui aquest el problema. Però aquesta intersecció entre capital i social, aquesta intersecció entre smart city i intel·ligència, o aquesta intersecció entre vida quotidiana i grans empreses, o entre micro i macroeconomia, em sembla que fora la pregunta que jo li faria. No tant el què, les intencions estan clares, sinó el com. D'alguna forma li preguntaria com hagués resolt el tema del banc. En primer lloc, gràcies per acceptar fer la pregunta. Faré una mica de què i faré el com també, perquè crec que es pot entendre. Jo li dono molta importància a l'urbanisme, perquè és el substrat en el que vivim i perquè és la diferència entre una ciutat i una no ciutat. I des de sempre ho he mirat bastant, això. I aleshores podríem dir que jo pertanyo o formo part o m'agraden les teories clàssiques d'urbanisme que arranquen de la polis i de les cívites i que després s'expressen a Florència, a Venècia, s'expressen una altra vegada amb la Revolució Francesa i per tant que són aquests sistemes en els quals es pensa que l'espai públic ha de ser de qualitat perquè es fomenta la barreja i al fomentar-se la barreja es fomenta la tolerància, la cohesió social i el debat civil i polític. Jo pertanyo, a aquesta corrent majoritària, podríem dir, fins fa poc. A les últimes dècades hi ha hagut debat al voltant d'això, també hi havia qui volia que l'urbanisme es convertís en una passarel·la d'arquitectes, però jo crec que això estem curats d'espants ja. Al final dius una cosa
que jo també crec que té valor, no? I això podria ser també que fos el mateix que els temes econòmics locals i globals. Sí, és el mateix. Perquè, clar, si nosaltres no som capaços de fer, per exemple, una ciutat policèntrica, una ciutat, diguem, que tingui vida en els districtes, i nosaltres no som capaços de fer una ciutat que tingui, un barri que tingui de tot, és a dir, que hi hagi allò que li diem mixtura d'usos i que, per tant, la gent que viu a Nou Barris o que viu és igual, a Barceloneta, a Trinitat Nova, doncs baixi de casa seva i pugui agafar i anar a comprar, pugui anar al perruquer, pugui anar al sabater i pugui anar al supermercat, llavors la ciutat es fa petita una altra vegada i volem fer una ciutat gran, una ciutat metropolitana. Clar, per què resulta que han tancat tants i tants comerços a Barcelona durant els últims anys de la crisi, tinguent en compte que el comerç és una activitat econòmica de primera magnitud, però que el més important del comerç no és l'activitat econòmica, sinó que fa ciutat. Perquè, esclar, si tu surts, diguem, a Trinitat Nova, a casa teva, i no tens on comprar, doncs tu no fas vida, i aquí és on volia anar, en el barri. Si no fas vida en el barri, pot desaparèixer el banc, perquè, total, ningú fa vida. Per tant, la manera, des del meu punt de vista, de solventar aquesta situació és justament esforçar-se per tal de que en els barris hi hagi vida, i això vol dir que hi hagi comerç, perquè vol dir guanyar-se la vida, perquè vol dir serveis, perquè hi hagin empreses, i que tu puguis viure en la part de la ciutat en la que vius. Com es fa això? Doncs això, una vegada més, encaixant el que és l'economia local amb l'economia global. Que Barcelona ha de tenir grans icones? Sí, estic d'acord. Però, per exemple, i agafo un exemple que has posat tu, els Encants. Els Encants serà un edifici sorneguerament brillant o no, però no ha previst l'entrada dels discapacitats en les botigues i no poden entrar si no hi ha una rampa. Conclusió, m'és igual si és maco, si és espectacular, si fa la feina dels Encants. També ha de fer la feina dels ciutadans i ciutadanes, de tots, dels que tenen reduïda la mobilitat, també per descomptat. Per tant, jo a l'arquitecte li vaig dir, aquest mirall que has posat al sostre és espectacular, espectacular, Diu, però perdona, com pots pensar en el mirall del sostre i oblidar-te de l'accés dels discapacitats als establiments comercials? És a dir, que heu repetit l'error 300 vegades. No em serveix. Clar, l'espai públic potser sí que la part de debat política, diguem, de l'antiga polis i les cívites ara es fan les entitats i està bé que sigui així. I els foros són les entitats, són els caus, són fins i tot els mercats, són aquests llocs. Està bé perquè això ens permet tenir una xarxa d'entitats molt potent i molt poc duta en altres ciutats del món, i no exagero. Una de les coses que més sorprèn quan expliques Barcelona en la resta del món és que tenim entitats, que tenim públics privats potents i d'això els sembla, sí, com ho feu això? T'ho diu tothom, no només en el cas del turisme, que és el paradigmàtic, sinó a tots els nivells. Per tant, potser sí que el debat polític es produeix allà, però la cultura cívica, no. La cultura cívica es continua produint a la plaça. La cultura cívica es continua produint en els bancs, es continua produint en els parcs, es continua produint en aquests llocs. I, per tant, per defensar això, hem de continuar defensant la ciutat policèntrica, la ciutat amb mixtura d'usos, la ciutat compacta, la ciutat en la qual la mobilitat és un dret, la ciutat sostenible. És clar que sí. Amb mètodes de construcció, per descomptat, amb eficiència energètica, per descomptat, però descentralitzada. I és això el que fa la Gran Barcelona. El Gran Barcelona no la fa un centre que enlluerni. La fa el conjunt de la ciutat que té capacitat d'anar avançant progressivament. M'he allargat molt i prometo ser més breu. Ja m'ho dic jo, I em sabia greu, però anava a dir-li-ho, perquè realment sí, ells són concisos en les preguntes i en les respostes també hauríem de ser una miqueta més. Senyor Esquilaner, sisplau. Jo
Et voldria preguntar que com a proposta de ciutat social està clar que el transport públic és vertebrador, cohesionador i, per tant, quina és la proposta que tens envers el transport públic de la ciutat? I una segona pregunta, que potser ara aquests dies està molt de moda, com milloraries el finançament mirant de reduir el dèficit sense haver de reduir serveis ni la confortabilitat del mateix? El tema de mobilitat és extremadament important, justament per la cohesió social, ja sé que em faig pesat, però és que ho penso, i per garantir el dret a la mobilitat que té la ciutadania i, per tant, aquesta ciutat policèntrica i, per tant, va vinculat al model urbanístic. El model urbanístic és la base i el tenir una ciutat compacta facilita que hi hagi transport públic i que sigui poc deficitari. Poc deficitari ho dic comparativament amb les ciutats no compactes, és a dir, de filosofia dispersa, que o bé no en tenen o és extraordinàriament deficitari. El nostre transport públic està a l'entorn dels 770 milions de deute i generem uns 50 milions de dèficit. Per tant, tenim un problema. Aquest problema és sobrevingut els últims anys perquè l'estat espanyol ha disminuït un 30% la seva aportació en el sistema de transport públic barceloní. La Generalitat els últims anys, malgrat tot, ha mantingut i l'àrea metropolitana i l'Ajuntament de Barcelona, malgrat tot, ha pujat una mica la seva aportació. No suficient per evitar el dèficit i impossible d'eixugar el deute. Què s'ha de fer? Home, el primer que s'ha de fer és tenir una llei de finançament del transport públic, tant sí com no. És a dir, no pot ser. No pot ser que això vagi amb contractes programes d'un parell d'anys en el qual estàs negociant el contracte programa quan ja no tens contracte programa, perquè tu ho saps i jo també, que això va així. I llavors, esclar, això és sentit comú. No parlant de mobilitat, no. Parlant del que vulguis, que això no va. Per tant, primer, s'ha de tenir una llei de finançament de transport públic. Segon, s'ha de millorar l'eficiència tant com puguem, i no ho dic en termes de recursos humans, sinó que ho dic en termes d'optimització de cost energètic. Tercer, s'ha de perseguir el frau, que s'està fent i ha disminuït substancialment. I quart, no es pot pujar el preu del bitllet de manera indefinida. I, per tant, som contraris a l'increment del 5% del preu del bitllet que s'ha produït per a l'any 2014. I dius, home, però si m'acabes de dir que no podem amb el deute i que no podem amb el dèficit, com en surts tu ara i em dius que estàs en contra del 5%? Doncs mira, per un motiu molt senzill. Això és com tot. Tu has de mirar amb una certa perspectiva. I nosaltres estem en la part alta del cofinançament del transport públic a nivell europeu. Hi ha dues ciutats, Berlín i Barcelona, en el qual el que pagues, diguem, per anar en metro està a l'entorn del 50% del preu del cost del viatge per unitat. Tota la resta estan entre el 35 i el 40 poc. 42, és igual, 43. Per tant, diguem, aquest recorregut ja s'ha fet. El recorregut d'anar pujant, diguem, per sobre l'IPC, el bitllet de metro de Barcelona i d'autobús, s'ha fet. I ja no té més recorregut. Per tant, i això ens porta al sistema de finançament. I el sistema aquest de dir, bueno, escolta, ara poso una màquina expeditiva de llaminadures, és evident que tampoc és la solució. Per tant, ha de perseguir-se el frau, s'ha de pagar entre tots el transport públic, només faltaria. S'ha de tenir llei de finançament. S'ha de mirar de ser més eficient sense reduir el transport. Com es fa això? Optimitzant els recursos a nivell energètic. Per exemple, el pas, diguem, de gas natural en relació al gasoil ha significat una millora. Per exemple, i no perquè la idea fos nostra, ho tornaré a dir, no perquè la idea fos nostra, però la xarxa ortogonal estalvia molt combustible i, per tant, contaminació. I, per tant, fa la ciutat més sostenible per la part del transport públic i per la part ambiental. Per tant, s'ha d'anar buscant això i encara hi ha recorregut, jo crec. Ha fet bondat a mitges, eh? Sí.
Senyor Reales. Molt bon vespre a tothom. Jo, si m'ho permet el Vicent, faré una pregunta que té com dues parts. Mare de Déu, senyor. Una dirigida, però breu, molt breu, senyor Sánchez. Una dirigida al Jordi Portabella, idealista, utòpic, i a l'altra el més pragmàtic, perquè en la política totes dues coses són importants. La primera té a veure amb el futur de les ciutats. Les ciutats són l'hàbitat natural de la majoria de ciutadans d'aquest planeta, dels 7.000 milions d'habitants, gairebé el 70% viuen a les ciutats. Per tant, per repensar les ciutats en criteris de sostenibilitat s'ha de posar molt el focus en la ciutat, per millorar-la, per repensar-la. Vostè ha dit que era aficionat a la fotografia. Quines imatges s'imagina d'aquesta ciutat que somia des d'aquesta mirada sostenibilista? Pensant en Barcelona, evidentment. Quines fotografies ens descriuria? Primera part. Segona, qualitat de l'aire. És un dels problemes importants que té la nostra ciutat. És un problema ambiental, però sobretot és un problema de salut, dels nens, dels avis, dels adults. L'OMS ens ho diu i nosaltres no complim, com moltes ciutats europees, la norma de la Unió Europea. Quines mesures concretes, encara que atrevides, prendria vostè per millorar la qualitat de l'aire, o sigui la salut dels ciutadans de Barcelona? Gràcies per venir. Tu també t'ho he dit, que sí? Gràcies per venir i per preguntar. Quines imatges veig? Jo penso que les ciutats augmentaran molt l'espai de vianant, i Barcelona és una ciutat a escala humana. Augmentaran molt el transport públic i augmentarà molt, tot i que això té un límit, que és el que dona de 12 de la nit a 6 del matí la possibilitat de recàrrega, el cotxe elèctric. Per tant, en la part de mobilitat crec que hi haurà bones notícies. En la part econòmica, crec que el tipus d'indústria que s'instal·la en les ciutats disminuirà la seva contaminació. És a dir, abans quan parlava de les TIC, podia haver parlat del software. Estem parlant d'activitats que tenen un impacte sobre la sostenibilitat menor del que tenien les diferents produccions anteriors. Jo m'imagino una ciutat en què s'aprofita tot molt més eficient. Crec que la ciutat serà molt més eficient i això significa tecnologia, significa sostenibilitat en el sentit ampli de la paraula. Per exemple, recollida de residus. Tenim un sistema de recollida de residus basat en contenidors que sembla que hagi arribat un topall. Els pròxims anys igual hem de canviar el sistema de recollida de residus, perquè no n'hi ha prou amb el que hem arribat i creixerà molt poc més. Per tant, la veig més eficient i la veig molt més humana de caminar. Fotos que veuria gent caminant per les voreres, gent jugant, parlant en les places públiques i en els parcs, gent treballant en un sistema de relació global, de manera molt clara, a més, per tant connectat mitjançant les xarxes, i veig, diguem, un focus cultural habitual que és possiblement una de les mancances que tenim en aquests moments, que és que l'oferta cultural sigui sostinguda. En relació a la qualitat de l'aire, la qualitat de l'aire de la ciutat de Barcelona és una mica més preocupant que la resta dels llocs, tot i que és preocupant a totes les grans ciutats, perquè totes les grans ciutats, com tu bé has dit, estan incomplint la normativa, no de l'OMS, sinó també de la Unió Europea, i per això ens posen multes i per això els estats les paguen, i això l'estat espanyol, o intenten no pagar-les, esclar, però l'estat espanyol paga multes per València, per Bilbao, per Barcelona i per Madrid. I això no té gaire més solució que evitar que el transport privat i públic sigui contaminant.
És que no en té gaire més, perquè si tu mires, diguem, els percentatges d'influència sobre la qualitat de l'aire, te n'adones que la mobilitat és una part molt important. És veritat que hi ha una part, diguem, d'indústria i és veritat que hi ha una part, diguem, casolana nostra de cada dia, no? Per tant, jo crec que es tendirà, diguem, cap a la substitució del sistema de propulsió dels vehicles i en casos d'episodis contaminants a la ciutat de Barcelona persistents, és evident que s'ha de restringir l'ús del cotxe. Evident. Ja sé que això fa por, però és que és evident. Perquè la contaminació atmosfèrica comporta greus problemes de salut, no només els asmàtics. O sigui, Barcelona està bastant ben organitzada amb això i té cura de les persones que tenen asma quan hi ha episodis sostinguts de contaminació atmosfèrica. Té cura. Igual que va tenir cura en el seu moment quan es van produir els episodis fruit de la soja de les sitges del port que va repercutir sobre la mort, ara no, la mort, diguem, de diferents persones que tenien deficiències en aquest terreny. Vull dir que si la pregunta és què es fa en un episodi de contaminació atmosfèrica sostinguda i aguda a la ciutat de Barcelona demà, la meva resposta és restringir l'ús del cotxe, claríssimament. Senyor Portavella, ens ha donat una bona notícia, que l'Estat paga una cosa que fa malament Barcelona, que és una exclusiva mundial. Jo li dono també una altra bona notícia, em tocava a mi fer una pregunta, però aleshores sí que no anem molt per sobre de temps. Només li faré un prec últim en aquest bloc, i és que quan s'acaben les obres actuals de la plaça de les Glòries, fas el favor, si en algun moment vostè tenen responsabilitats, no la tornen a canviar una altra vegada. I amb això podem donar pas al segon bloc. Moltes gràcies. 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 Activitat econòmica, ocupació, comerç i economia. Moltíssimes gràcies per la presència de Miquel Barceló, que és doctor en Enginyeria Industrial per la UPC i llicenciat en Ciències Econòmiques per la Universitat de Barcelona, president de la consultora Innopro, director de Master in Business Innovation de la UPC, director de un munt de coses molt importantotes, impulsor del 22@Barcelona i de la Fundació BT Campus Diagonal Besòs. La senyora Carme Izquierdo, que és presidenta de Coreixample, l'Associació de Comerciants i Professionals, que s'encarrega des de l'any 1994 de dinamitzar socialment i econòmicament el territori comprès entre Diagonal, Gran Via, Baixes de Gràcia i Passeig de Sant Joan. I la senyora Joana Oms, que és llicenciada en Ciències Econòmiques i Empresarials, adjunta de Direcció Turisme de Barcelona. Moltíssimes gràcies als tres. Vostè primer. Moltes gràcies. Bona nit. Gràcies, Jordi, per convidar-me. Tu i jo hem parlat molt de promoció econòmica i no només hem parlat, sinó que hem definit polítiques i les hem executat. Quan tu eres tinent d'alcalde de promoció econòmica, jo era responsable del 22@ i viatjàvem pel món promovent la ciutat. Perquè les ciutats, com bé has dit al principi, competeixen a nivell global. La pregunta, i la il·lustraré amb 2 o 3 temes, és com les noves eines d'un estat poden jugar a favor d'aquesta política pública de promoció econòmica de la ciutat de Barcelona. 3 exemples. Al món, de cada 1.000 persones, quants catalans creieu que hi ha? Un. De cada 1.000 persones, un català. Quin percentatge de la producció científica mundial generem a Catalunya? El 10%. 10 vegades. Un èxit espectacular.
Catalunya, en el programa europeu més competitiu, que és l'IRC, és el segon país europeu, en el segon estat europeu. El segon. Però tenim dificultats de traslladar aquest coneixement generat en activitat econòmica. Abans n'heu parlat. La primera part de la pregunta és si les estructures d'estat ens ajudarien a aquesta transformació, d'aquest èxit espectacular, amb activitat econòmica, amb llocs de treball. Un segon exemple. Els estats tenen reguladors de les activitats regulades. Tenen un regulador d'energia, tenen un regulador de telecomunicacions, tenen un regulador, una entitat pública reguladora dels mercats de les activitats regulades, tots els països. I les grans empreses multinacionals volen estar a prop d'aquests reguladors. Hi ha l'efecte capitalitat. Fins a quin punt l'efecte capitalitat jugaria a favor de traure aquestes multinacionals d'aquí o de fora d'aquí? Seria el segon element d'aquest diferencial de la política econòmica que feies quan eres tinent d'alcalde de promoció econòmica a la ciutat. I un tercer element. Jo penso que a la ciutat de Barcelona hi ha un actiu, i això n'hem parlat molt i a més recentment, un actiu molt important que és la comunitat internacional professional. S'estima que a l'àrea metropolitana de Barcelona hi ha 200.000 professionals que han triat viure aquí, alguns treballar fora, però viuen aquí. De quina manera, amb la perspectiva d'estat, podem aprofitar aquest actiu tan important des dels dos punts de vista estratègics, des del punt de vista de generació d'opinió a nivell internacional. Aquí a Barcelona viu gent molt important i no apareix als diaris. De quina manera influïm perquè aquestes persones generin una opinió favorable al procés, per exemple, a nivell internacional? I dos, aquestes persones determinen, orienten, assessoren inversions internacionals. De quina manera apalanquem aquest actiu en favor del futur de la ciutat, del futur del país? En primer lloc, moltes gràcies per venir. En segon lloc, en saps tu molt més que jo. En tercer lloc, et demanaria que fossis el primer membre del Consell de Transició per la Barcelona capital d'estat, perquè aquestes preguntes les saps respondre més bé tu que jo i algunes que són difícils de respondre. Mira, jo et diria que una bona xarxa de networking, i d'això ho hem parlat en moltes ocasions, que no es basi en la frivolitat. A vegades tu i jo hem estat a San Francisco fent networking i ens semblava una mica que estava bé, però que no era ben bé la idea que tenien els anglosaxons de fer el networking, que era més una mica presentació, donar-se a conèixer, que no, diguem, allò una mica anar al gra, no? I crec que a Barcelona li fa falta tenir un networking professionalitzat, que sigui capaç de posar en contacte les empreses, per exemple, el 22@, cosa que tu t'hi vas deixar la pell. I, per altra part, crec que a les persones, diguem, que se'ls ha fet, que han fet el landing a la ciutat, és a dir, que han aterrat a la ciutat de Barcelona, que formen part de nosaltres, que es troben bé amb nosaltres, que no tenen cap voluntat de marxar, doncs se'ls ha de tenir una especial cura. Jo recordo quan vam captar la seu de Sanofi a Aventis, que Sanofi es quedava a Aventis, Sanofi estava a Madrid, Aventis estava a Barcelona, i deien que se'n anaven a Madrid, que vam treballar perquè en contra del pronòstic, vingués a Barcelona, a Sanofi Aventis, i què vam fer? Bueno, els vam portar a visitar la ciutat, els vam portar als col·les que volien, que estaven parlant de trobar pels seus fills. Estaven preocupats pel tema lingüístic, vam neutralitzar, diguem, la dificultat conceptual. Sí, jo crec que torna a ser el mateix, diguem, que fa que la ciutat sigui potent, que és la relació humana. I en aquestes persones hauria d'haver-hi un programa viu en la ciutat de Barcelona que s'ocupés d'aquestes persones que són tan rellevants i que ho tingués, diguem, com a programa. No ja només en l'àmbit, diguem, nacional, no, en l'àmbit econòmic, social. Aquestes persones, algunes de les quals són
com tu bé dius, alguns autèntics tòtems mundials, doncs són persones que, si ens entenen, i la majoria ens entenen, doncs són prescriptors de la ciutat de Barcelona a nivell nacional i també ho són a nivell econòmic. Per tant, crec que, com sempre, és la manera, el factor humà, és a dir, la manera com es vertebra les coses al que té èxit. Ara tu acabes d'escriure un llibre extraordinari en el que planteges com es gestiona la complexitat de les empreses. De res. I la veritat és que al final totes les teories dels clústers, totes les teories de la triple hèlix s'han anat enriquint i la idea és tenir una ciutat. Tu mateix fas un pas endavant i dius, escolta, primer han d'haver-hi una concentració d'activitat de tal activitat, no sé, de TICs, perquè això fa que es comuniquin entre ells i d'aquí hi ha més creativitat i neixen nous productes. Després dius, bueno, però també estaria bé que hi hagués la universitat perquè es creés el vincle i que hi hagués també l'administració pública. I al final diem, però també necessitem espais de relació, per tant, parcs, jardins, necessitem també que hi hagi habitatge, necessitem que hi hagi comerç. Per tant, al final, són ciutats petites, compactes, com la que tenim nosaltres. Per tant, tot i que les tres preguntes no tenen la mateixa resposta, sí que crec que el denominador comú de les tres és aquesta, perquè al final això és el que tu et permet agafar, per exemple, i tenir més capacitat si tu tens el Consell Regulador aquí al costat. Per exemple, el Consell Regulador de les telecomunicacions que hi havia a Barcelona i que malauradament ha desaparegut, ha estat efímer, diríem, doncs va jugar el seu paper perquè vingués al Global World Congress. El va jugar. És clar que és important tenir el regulador. Clar, perquè ser capital d'estat, què vol dir? Vol dir poder polític i poder econòmic, i poder legislatiu. Perquè, i d'això no n'hem parlat, però abans ha pujat la meva cap de premsa i m'ha dit, com no siguis més breu t'afusello, i sé que no ho estic siguent, però, esclar, què acaba passant? Acaba passant que nosaltres som com una ciutat laboratori, som una ciutat incubadora, som una ciutat on hi ha quantitat de petites empreses que sorgeixen, 3, 5, 10, 20 treballadors, i quan agafen un cert tamany, i bàsicament pel sistema de finançament, salten a Madrid. I això ho saps també tu com jo. És clar que si tens el regulador aquí, si tens el legislador aquí, et quedes. És clar que sí. I aquesta és una de les avantatges òbvies de ser capital d'estat, que té una repercussió en llocs de treball i que té una repercussió en la qualitat de vida de la ciutadania. Senyor Izquierdos, endavant. Bona tarda a tothom. Jordi, moltes gràcies per donar-me la confiança i deixar-me parlar de comerç, que és el que ens encanta. Parlem del comerç de proximitat, dels nostres estimats eixos comercials. En aquests moments, i tu ho saps, perquè no sabem ben bé què passarà. La meva pregunta serà llarga, perquè hi ha bastants factors. Què passarà amb els nostres comerços de barri? Què està passant amb les terrasses? Què està passant amb aquests comerços que tenim que formen part de la personalitat de Barcelona, que en aquests moments molts sembla que han de desaparèixer? La quantitat de metros i metros que en els centres comercials estan donant de més, la Maquinista, Glòries, etcètera, o sigui, que estem esverats. Què passarà en aquesta ciutat que tu somies i que sabem que el comerç, que ja ho has anomenat, te l'estimes molt? Quina solució veiem per tot això, sisplau? Gràcies per venir. També vindràs al Consell Assessor de la Transició cap a Capital d'Estat perquè tot el que preguntes realment funciona, és molt preocupant per nosaltres i saps que hi treballem i jo crec que la resposta va en dos grans eixos. El primer, em sap greu ser pesat, però torna a ser l'encaix de l'economia global amb l'economia local. Aquests dies, amb tots
comerços emblemàtics, i començo pel final, doncs s'està produint una circumstància inacceptable, i és que estem esborrant l'esforç de generacions i generacions de persones que han treballat en el comerç amb un 3 i no res, i que a més ens donen singularitat i ens donen atractivitat turística que alhora genera també diners. Jo estic parlant molt, igual que el Jan Laporta, amb el qual treballem colze a colze a la ciutat de Barcelona, en la qual m'han vingut a veure, jo diria, molts d'aquests propietaris i fins i tot, i això és un punt per l'esperança, d'alguns propietaris dels edificis que diuen és que no els vull fer fora, però és que esclar. Situació, no? Jo us podria citar, que no us citaré, noms concrets, però són verídics, d'establiments comercials que per 80 metres quadrats estan pagant 5.000, 7.000 euros més, que els hi ve el propietari i els hi diu, escolta, és que t'he de fer fora perquè em ve una marca d'una franquícia que és que me'n paga 10. Això és l'encaix entre l'economia global i l'economia local, perquè aquests preus no es podran pagar mai, però no es podran pagar mai per l'economia local perquè l'economia local no fa productes que tinguin tant marge. És a dir, jo soc molt culer, però el Silan és que em perdoni que és de l'Espanyol, i n'hi ha algun més també que ho és. Però mira, una samarreta del Barça té un marge de benefici al voltant del 100%, un croissant al voltant del 10%. Què passa? Que al final no hi haurà pastisseries a Barcelona? Com és que estan tancant quasi bé tots els establiments comercials basats en els oficis? Sabateries, drogueries... Clar, aquest és un dels problemes que la ciutat ha de poder resoldre, perquè al final de què estem passant? Ara estic parlant només del tema emblemàtic i després vaig a la resta. Estem parlant que la ciutat de Barcelona està al voltant d'entre 180 i 200 establiments emblemàtics. Escolta, vols protegir-los, suspendre les llicències com vam demanar en l'últim plenari, pensar com ho resols? El que no pot ser és que no faci res i setmana darrere setmana en caigui un. Això és una cosa insòlita, mai vista. Hem de fer un gran conclave per veure com ho resolem. Escolta, això ho tenen resolt a París i ho tenen resolt a Itàlia i especialment a Roma. Per tant, no maregeu la perdiu. Segon, el tema dels marges, del que és la capacitat de resistència dels globals i dels locals per una part. I després l'ha travessant, clar, no? Tu dius, escolta, no, jo no em guanyo la vida en un barri, diguem-li, doncs, no sé, a Sant Andreu mateix, i per tant he de tancar. Sant Andreu, per sort, té un eix comercial potent com pocs, està perfectament estructurat al voltant del carrer Major i estic convençut que serà no dels que aguantarà més, no, sinó dels que plantarà cara en el monstre de la maquinista que té al costat, no? Perquè té coneixement i cohesió. Clar, tu t'ho mires i, clar, els marges que obtenen, les grans superfícies estan al voltant del 30% de mitjana i el petit i mitjà comerç de mitjana, perquè depèn molt del producte que vens, està a l'entorn de benefici del 10-15%. Bé, doncs són faves comptades. Per tant, què vol dir? Per tant, el que vol dir és que la ciutat ha d'invertir en que el comerç petit i mitjà de proximitat continuï existint perquè està relacionat amb el que parlàvem abans de l'urbanisme, de la ciutat policèntrica, de la ciutat amb mixtura d'usos, de la ciutat que té, capacitat de fer-se gran i no encongir-se al final amb tots els meus respectes, per descomptat, a Passeig de Gràcia, de la Diagonal, de la plaça del Llapis a Francesc Macià, les Rambles i Portal de l'Àngel. No, Barcelona no és això. Que aquesta part ha de ser especialment, tractada perquè té, una activitat que crida l'atenció globalment. I tant que sí. La legislació ha de ser en relació a ells? Esclar que no. Esclar que no. I aquí entra el tema dels horaris comercials, aquí entra el tema dels caps de setmana i després hi entra un aspecte, molt clar, que és el posar-se d'acord o no posar-se d'acord. Ahir
En el Parlament va haver-hi acord amb els comerciants, em refereixo. 2 caps de setmana més, correcte. Limitació de les hores que pots estar obert, correcte. Clar, el que no pot ser és que hi hagi un procés, diguem, de desregulació màxim, perquè llavors no és que guanyin els que ho fan més bé, sinó que guanyen aquells que tenen més capacitat de resistència econòmica fins que guanyen mercat per eliminació de la competència. I això té nom i cognom, i són les grans corporacions. I això fa perdre identitat, perdre singularitat i provoca l'amnèsia col·lectiva que estic segur que cap de nosaltres defensa. A mi em sap molt greu, però a risc de fer-me pesadíssim, diré que són temes apassionants que me deixarien un monogràfic, no una resposta, però el temps se'ns menjarà i, per tant, els 2 següents blocs, igual n'haurem de suspendre un, que seria terrible. Endavant, última pregunta. Pregunta a Twitter, doncs. Com creus que la ciutat de Barcelona hauria d'aprofitar el turisme? Moltíssimes gràcies. Jo crec que s'ha de descentralitzar i desestacionalitzar i s'ha de sostenibilitzar. És a dir, el turisme és una de les fonts econòmiques principals de qualsevol ciutat del món i no pensem per renunciar-hi, ans al contrari, diguem, com més bé vagi millor per tots. Per tant, no som contraris al turisme, però no estem d'acord en que la meitat del turisme es concentri a Ciutat Vella i en canvi creiem que hi ha punts de referència a tot Barcelona, i parlo de Sant Andreu, parlo de les Corts, parlo de Sants, parlo de Sarrià, Sant Gervasi, ahir era Santa Eulàlia, vam anar a veure les 12 monges clarisses que hi ha en el monestir. Clar, és excel·lent, és excel·lent. I s'ha de convertir en una icona de primer nivell. Llavors, ha d'haver-hi una descentralització, que també vol dir redistribució de riquesa a tots els districtes, per un costat, i per l'altre costat ha d'haver-hi una desestacionalització que ja s'ha produït en l'àmbit anual. Nosaltres, quan vam entrar, estava molt concentrat de maig a octubre i ara està més descentralitzat perquè hem aconseguit aportar processos de congressos rellevants. El turisme té una vessant molt interessant, de la qual se'n parla poc. La majoria d'entrades a museus que es compren a Barcelona les compren els turistes. La majoria vol dir més del 50%. Vull dir que no ens seria tan fàcil mantenir l'estructura de museus que tenim a la ciutat, que per sort en tenim molts, a prop de la trentena, no arriba, en el qual, si no hi haguessin, la meitat més d'etiquets que es venen. I la part de la sostenibilitat, és evident, la sostenibilitat ve en funció del que fas quan ets turista, i aquí nosaltres hem d'incloure la nostra cultura mediterrània, que és una cultura, de respecte. Aquí tornaria a haver-hi tot el circuit, que he comentat abans, respecte, i per tant, tolerància, obertura, capacitat de fusionar-se. És igual si ets d'una religió, si ets d'una altra, si tens una opció sexual, si en tens una altra. És igual. T'has nascut, ens importa un rave. I generar, un respecte per la ciutat fruit del valor que té la ciutat. Moltes gràcies. Li dono 2 bones notícies, que tampoc faré pregunta jo al final d'aquest bloc perquè no tenim temps i que hem arribat al mig però no hi haurà pausa per la publicitat. Gràcies per la seva presència. Ciutat social, ciutadania, tercer sector,
i serveis. Molt bé, i per parlar d'aquest bloc contem amb el senyor Ruiz Rabell, que és president de la Federació d'Associacions de Veïns i Veïnes de Barcelona i president de l'Associació de Veïns i Veïnes també de l'Esquerra de l'Eixample, amb Núria Camps, que és presidenta del Consell Català de Cooperació i directora d'Avaluem, una consultora referent en la millora de la qualitat i l'eficàcia en la cooperació, i amb el senyor Ignasi Parodi, que és diplomat en Treball Social i llicenciat en Dret, és director general de la Fundació Trini Jove, dedicada a la formació i reinserció de persones en risc d'exclusió social, actual vicepresident de la Federació Catalana d'Empreses d'Inserció i des de fa pocs mesos també president de la Xarxa Europea d'Empreses d'Inserció Social. Moltes gràcies. Comencem, si voleu. Doncs molt bona tarda a totes i tots. Moltes gràcies per la invitació, per poder participar en aquesta reflexió. Des de la Federació estem ara immersos en la preparació de la nostra assemblea anual i és bo prendre nota del que es parla aquí. Justament la nostra assemblea, aprofito per convidar d'estàs, com sempre, portarà com lema enguany amb certes reminiscències raimonianes d'una ciutat d'un país. I hem triat aquest títol justament perquè, no només pel pes que té Barcelona en el debat en el qual està immers la societat catalana sobre el seu futur, sinó perquè pensem que el tema de la cohesió social que has abordat al principi és cabdal per sostenir qualsevol procés cap a una plenitud democràtica. Ho diria d'una manera molt concreta. Nosaltres estem preocupats perquè la fractura social ja és no només una amenaça, sinó una certa realitat a la ciutat de Barcelona. Les últimes estadístiques de l'Institut Municipal d'Estadística justament assenyalaven la cronificació d'una diferència importantíssima de rendes entre els barris de Barcelona. Tenim una geografia de la pobresa que corre el risc de cronificar-se, d'instal·lar-se a la ciutat i de fracturar-la territorialment i socialment. Aleshores, la pregunta és, ja sé que hi ha molts àmbits i molts aspectes que incideixen en aquesta realitat i no tots són de ressort municipal, hi ha polítiques nacionals, polítiques d'altres àmbits que afecten i que repercuteixen al territori, però des de l'àmbit municipal, quines polítiques d'emergència davant d'aquesta situació social? Perquè realment estem parlant d'una situació que requereix intervencions en el curt termini i que no es poden reduir a l'aspecte assistencial dels serveis socials que es veuen desbordats. Uau. Hi ha una part, diguem, que és l'estructura pròpiament dita, dintre de la qual has d'anar posant els diferents valors que consideres importants, valors, diguem, de pensament, i per l'altra, diguem, activitats que poden resoldre situacions puntuals. I l'estructura és el que t'ha de permetre anar col·locant la peça que necessites a cada un dels moments. Jo crec que en el moment actual el que caldria fer és que els serveis socials i el Barcelona Activa treballessin junts. I per tant definir, diguem, un itinerari de les persones que tenen dificultats, que ho són per motius diferents i no pots, diguem, malversant els diners amb ajudes puntuals que després, diguem, s'acaben i que no acaben complint la seva finalitat. Per tant, jo crec que el més urgent és això en aquests moments. Hi ha bons exemples. Per exemple, hi ha un programa de l'obra social de la Caixa que es diu Incorpora, que ho fa això. I hi ha exemples, diguem, en l'àmbit de mirar d'ajuntar més aquestes polítiques. Per tant, plans d'ocupació vinculats amb el coneixement social que tenim de la ciutat, treballar conjuntament i mirar de generar llocs de treball en aquest àmbit, que amb la potència de la ciutat de Barcelona seria possible. Segon, segon, perquè l'he enganxat, però el tema de l'itinerari jo li dono també molt valor. És a dir, és com si agaféssim, diguem, un problema i diguéssim, mira, aquest sabem com es tracta i el anem a tractar i el sabem resoldre. I diu, sí, però és que el problema era aquest i aquesta era una part. Diu, bueno, però aquest el resolem, no? I al final, diguem, la conclusió final és que tens el mateix problema. Si vols, en comptes d'així, així, però tens un problema, no? Per tant, itinerari i la vessant aquesta d'això. A nivell d'habitatge, no? És evident que la ciutat ha de comprar habitatge. És evident. O sigui, a part d'estar a favor de la dació en pagament, proposició que vam presentar nosaltres i que va ser aprovada per unanimitat, que a favor de la dació en pagament, que és també de sentit comú, és evident que l'Ajuntament no pot passar-se 2 anys per construir habitatges en el moment actual i que l'ha de comprar.
I per tant ha de comprar habitatge a la Generalitat de Catalunya, ha de comprar habitatge en el Consell Comarcal, ha de comprar habitatge en les entitats financeres, perquè és la manera de guanyar temps i de resoldre la dificultat. Tercer aspecte i últim. Tot això es gestiona a partir del reconeixement dels drets i dels deures de les persones. Les civites i els civis. Nosaltres som civis. Som ciutadans amb drets polítics, amb drets polítics i amb drets civils. I tenim les nostres obligacions per descomptat. I això és el mateix que deies tu al principi del tema nacional, no? Si jo tinc drets civils i tinc drets polítics, jo he de poder, participar, perquè hi tinc dret, perquè sóc un ciutadà o una ciutadana, i un d'aquests drets és la democràcia, votar. I aquest és un dret que jeràrquicament és més important que qualsevol altre, que qualsevol ordenança de l'Ajuntament, que qualsevol llei de Catalunya, que qualsevol Constitució. Entre altres coses perquè les Constitucions, 1, es modifiquen i 2, no tots els països en tenen. Per tant, jeràrquicament, la idea dels drets civils i polítics que té la ciutadania són element de negociació per les administracions i, si no, ens equivoquem. I això, en certa manera, a nivell nacional, és el que ha de fer aquest Consell, que aquest Consell ha de tenir cura de veure quins serien els factors que incorporaríem dintre de la ciutat que facilitaria que es produís una economia que fos sostenible i que fos una economia que tingués més capacitat de repercussió sobre la ciutadania, i a nivell municipal, el Consell de Cent, que ja existeix, doncs és un Consell que ha de guanyar capacitat, per exemple, d'entrar propostes a nivell de plenari. Per tant, la meva fórmula seria, sobretot no ens equivoquéssim amb l'estructura, dintre de l'estructura hem de poder posar i treure allò que convé a cada moment. En el moment actual s'ha de donar prioritat a l'ocupació i ha de treballar conjuntament Barcelona Activa amb els serveis socials. L'Ajuntament ha de crear itineraris a les persones amb risc d'exclusió d'aquestes que l'Ignasi Parodi se n'ocupa i que en sap molt més que tots plegats. I ha d'haver-hi, un aprofundiment democràtic. I sense una d'aquestes tres peces, això no xutarà. Jordi, gràcies per convidar-me. En tot cas, jo formo part d'un grup de gent que estem impulsant un procés participatiu per un acord nacional d'acció exterior, amb la línia d'intentar que l'acció exterior de Catalunya sigui participativa, compromesa socialment, nacionalment i internacionalment. I en aquest sentit et volia preguntar si en el cas de Barcelona com a capital d'aquest nou estat de Catalunya, doncs heu pensat d'alguna manera com ha de visualitzar-se també aquesta diplomàcia de ciutat capital per tal que tingui tots els valors que ha tingut fins ara la diplomàcia que ja ha estat exercint Barcelona, però que alhora que no perdi, aquesta presència més participada del teixit social, del teixit social que, com s'ha dit abans, igual que el model comercial de la resta de l'Estat és diferent que el de Barcelona o el de Catalunya, doncs també el teixit social és diferent i, per tant, la diplomàcia que ha d'exercir una ciutat capital també ha de ser molt més participativa i molt més compromesa. I alhora com això es pot començar a fer ja des de fins i tot abans de ser estat i com aquestes xarxes, aquesta presència de les organitzacions en les xarxes internacionals poden ser també uns ambaixadors que puguin d'alguna manera fer de contrarrestar els intents, per exemple, del ministre Margallo de deslegitimar el procés. Com pot aquesta participació també ser, d'alguna manera, un revulsiu a aquest reconeixement de Barcelona com a capital de Catalunya i, per tant, de Catalunya com a país. Gràcies. Gràcies per la pregunta. Jo crec que aquesta és una de les coses que hauria de fer el Consell de Transició. De tota manera, jo tinc la meva opinió
I, per tant, doncs, te la dono. Però crec que això és motiu, diguem, d'estudi d'un paquet de persones i avui n'hem vist moltes d'interessants. Totes, per descomptat. La primera cosa que crec que ens és fàcil de fer des de l'Ajuntament de Barcelona és fruit de la que és la pròpia estructura administrativa. O sigui, una ciutat és reconeixible internacionalment perquè tots els països del món existeixen ciutats. I, per tant, quan tu agafes i dius jo soc és igual, represento la ciutat X, tothom sap de què estem parlant. I això té un recorregut internacional de primera magnitud, perquè existeixen entitats que tu coneixes tant o més bé que jo, que agrupen ciutats. Hi ha programes de les Nacions Unides per ciutats. No en va els tres últims alcaldes de Barcelona han parlat a les Nacions Unides. I a més, gràcies al prestigi de la ciutat de Barcelona, tenim representació d'alt nivell amb això. Per tant, aquesta és una via. Una altra via, nosaltres estem agermanats més o menys amb una ingent de ciutats mundials. Podria equivocar i no em vull equivocar, però vaja, passen de la 50. Això també és una manera de poder-ho introduir, de poder-ho explicar. Hi ha un altre element, que és el que abans s'ha comentat, que és aquí viu molta gent, el Miquel Barceló ens deia, viu molta gent que són autèntics prescriptors. És més, alguns d'aquests, la seva feina és fer de prescriptor. I se'ls ha de tractar amb deferència, perquè són persones que són realment rellevants. En tenim alguns de fora que també ho són. Abans, parlant de temes de les TIC i de l'estructura de les ciutats a nivell econòmic, he parlat del Manel Castells, per exemple. És a dir, jo crec que les possibilitats d'explicar el procés de transició nacional que es té des de les ciutats és per homologació de l'estructura més gran que la que té Catalunya. Perquè, clar, tu vas a algun lloc, diguem, dient, no, és que jo, Catalunya, i què és? Una regió diu, no, som una autonomia, i què és una autonomia? És com un land, bueno, no, ben bé no. És com un estat dels Estats Units, bueno, ben bé no. Però llavors vostès què són? Són com Califòrnia, bueno, són com la Padània, no. Són com la regió que no recordo com es diu de Shanghai, no. Bueno, una ciutat ho entén tothom, tu. I diu, escolti, per cert, Barcelona, aquesta ciutat que vostè troba tan atractiva i tan interessant i que fem les coses bastant bé, perquè és veritat que a Barcelona es fan bé des de fa dècades. Des de fa dècades. I que, per tant, aquí hi ha molta gent que té mèrit, que no cal que li donem cap medalla a ningú, però hi ha molta gent que té mèrit, perquè a ciutat, comparativament com del tamany de Barcelona, la qualitat de vida de Barcelona, estem bastant bé. Això no vol dir que ens haguem de conformar. I el tercer, l'aspecte que tu deies. Bé, totes aquestes coses, i per això sorgeix l'idea del Consell. O sigui, l'idea del Consell de Transició cap a la capitalitat em sorgeix de l'idea del Consell de Cent que tenim constituït. I que cada vegada fa més funcions i és més útil. Jo, Parodi. Molt bé. Bona nit a tothom. Gràcies per convidar-me, Jordi. No vull incidir en el que ha dit el company, però sí que vull posar en valor en el fet que les desigualtats territorials s'estan doblant per 5 entre el que és Baró de Viver, que anomenaves abans, i Tres Torres. Què vol dir això? Que jo que fa anys vaig veure a França, als barris dels HLMs francesos de Mantes-la-Jolie, la llei marcial, escolta'm, si no treballem molt per la cohesió, doncs potser aquí a Barcelona ens hi podem trobar barris guetos que fins ara no els hem tingut. Per mi el valor entre la igualtat i la justícia, no ho dic jo, ho vaig llegir l'altre dia, és la fraternitat republicana. Per tant, hi ha el tema de l'economia social solidària. Aquest dematí, Jordi, i és una opinió, és una opinió, aquest dematí m'han trucat dels serveis socials per dir-me truquen a una empresa d'inserció, no Barcelona Activa, truquen a una empresa d'inserció i em diuen, mira, hi ha un senyor de 55 anys, una família que s'ha quedat a l'atur, tots dos,
estem en una situació que mai han anat als serveis socials, aquests senyors necessiten un ingrés econòmic per garantir la seva continuïtat. Per això estan les empreses d'inserció, per donar utilitat a la gent que té moltes dificultats, igual que els centres especials de treball. Llavors, jo crec que una cosa que hem anat fent entre tots i que Barcelona ho està liderant és el tema de les reserves de mercat públic per a empreses d'inserció i per centres especials de treball. Com ho veus, això? Veus que s'ha de continuar treballant i picant pedra en fer reserves de la compra social de l'Ajuntament de Barcelona amb clàusules socials per a empreses d'inserció i centres especials de treball? I acabo amb una cosa molt important. Cuidado amb la mercantilització de l'atur per multinacionals a Barcelona, que tinguem el sòl i les agències de col·locació multinacionals que vegin la presumpció que l'aturat és un culpable o un fraudulent. Tu has anomenat programes com l'Incorporen i Barcelona té capacitats per fer un altre tipus d'intermediació laboral. Com ho veus, això? Gràcies. Gràcies, Ignasi, per venir. Ets la persona més senzilla i humil que conec en relació a la enorme tasca que fas d'inserció laboral en persones amb moltes dificultats. Bé, contesto la pregunta. Sí, això és el que nosaltres li anomenem aixafar la fórmula. O sigui, aquí torna a haver-hi un problema en el qual, fruit de les tendències econòmiques globals, es prioritzen en els concursos, que òbviament s'han de fer per part de l'administració, en la concessió de serveis o de qualsevol altre tipus d'activitat, doncs el pes econòmic és molt rellevant i aquest pes econòmic el que el pot baixar més són les grans corporacions i això genera una disconformitat, podríem dir, en relació a la petita i mitjana empresa i encara més amb empreses d'inserció laboral per persones amb altes dificultats com és el vostre cas. I també hi afegiria les cooperatives, tot el que és l'economia social i solidària. Ho estem treballant amb el govern, hem fet algunes reunions i el que intentem és donar valor, una altra vegada més, en el factor humà. T'he de dir una cosa, l'interventor ens posa molts problemes, però nosaltres intentem donar valor al fet de poder crear un lloc de treball dificilíssim de crear amb una persona que està allà, allà, amb petites i mitjanes empreses que no poden competir per el sistema de finançament que tenen, que és diferent a les grans empreses i que no poden fer aquells elements. I després què veus? Veus baixes temeràries com la de Cecil en el canal de Panamà, no? Veus baixes temeràries com la que s'ha produït a Barcelona no fa ni 3 mesos sobre l'enllumenat públic que ha fet que s'hagi de tornar a repetir el concurs. Veus grans empreses que fan ponts a Xile i després ponts que s'aixequen i que quan pleguen resulta que no coincideixen. Això no m'invento res. Hemeroteca dels últims 3 mesos. I en canvi, tota la part, diguem, de la cooperativa com la que nosaltres hem proposat, i sé que tu per la part de la inserció social hi estàs treballant, de la cooperativa de recollida de ferralla per les persones que han quedat excloses i que està aprovat i s'hi està treballant i acabarà sortint. I acabarà sortint aviat, a més. Per les persones, diguem, que dormien a la intempèrie i que no tenien cap sortida, aquí sí que, noi, l'estricta llei cau com una tempesta. I per tant, clar que estem d'acord en mirar de trobar canals en el que es reflecteixin en el plec de clàusules, el plec de condicions dels concursos, en els quals es tingui en compte la vessant, diguem, social, es tingui en compte
la mida de l'empresa es tingui en compte la sostenibilitat. És clar que sí, perquè si no, si el que només acaba prenent valor és el tema econòmic, s'acaba produint una substitució del sistema una altra vegada a nivell econòmic, en el qual al final aquí no queda ningú viu. El 100%, com no em vull equivocar, el 98%, però és el 100%, dels serveis de neteja i tractament de residus que hi ha a Barcelona, l'àrea metropolitana no, són d'empreses de fora de Catalunya. Quan fem la contracta de neteja de Barcelona, que primer estava dividida en 4 i després es va dividir en 6 per donar més capiguda a 6 empreses perquè, diguem, la batalla era campal, clar, et venen les grans corporacions, ho fan més baratos que els altres, l'Ajuntament li interessa estalviar-se uns diners, per tant, se li adjudica amb ells. Però què passa? Que no hi ha cap empresa de serveis que pugui competir amb aquestes empreses a Catalunya. Cap. I ara una part de Comcenter, a més es ven. Es tendeix contínuament a l'oligopoli, I per tant, nosaltres estem absolutament convençuts que la solució passa en reconsiderar, diguem, alguns dels pesos que té aquest tipus de clàusules. Doncs moltíssimes gràcies. Donem entrada al quart bloc. Gràcies per les paraules, per la seva assistència. Acció cultural, educació, cultura i esports. Contem, ens donem la benvinguda amb el senyor Vicent Saltalló, escriptor, poeta, assagista, activista cultural, va ser director de KRTU, Cultura, Recerca, Tecnologia Universals de la Santa Mònica de Barcelona, ha comissariat nombroses exposicions, ha estat comissari de l'any Miró, Dalí i de l'any Pla. Fa pocs dies ha publicat el seu darrer llibre, Un traficant d'idees a les fronteres de l'art, que llegirem en fruïció. Irene Blanes, mestra d'infantil i primària a l'escola pública, ha estat membre dels equips directius del centre en diferents ocasions. I Montserrat Mas, que és directora general d'Eurofitness, UBAE i presidenta de Gestiona, Associació Catalana d'Entitats i Gestió d'Instal·lacions Esportives Públiques. Ho hem passat molt bé i encara ho passaríem millor, però ara sí que s'ha d'insistir, sisplau, per brevetat i perquè ja hem complert el temps, que siguin vostès molt concisos. Endavant, Vicenç. Molt bé. Estem vivint un moment molt apassionant, políticament, amb molta il·lusió i poques vegades havíem tingut un terra tan fràgil. M'agradaria que vostè, que és un magnífic analista, com aquí hem pogut veure, científic, coneixedor i transformador, pugui ajudar-nos a somiar per un moment. Tot trontolla i la història és molt dinàmica. 5 moments de la història contemporània que sembla que s'han acabat. Primer, la gran Catalunya ideal i la Barcelona ciutat plena. En segon lloc, la Barcelona i la Catalunya republicana, avantguarda i racionalitat. La derrota, la Barcelona de l'estraperlo, un altre gir a la història, allò que en deien la Barcelona cosmopolita, que vostè va corregir i va dir al tanto, cosmopolita sí, però local també.
ja hem passat aquest petit trànsit de la Barcelona capital de Catalunya, ara diu vostè Barcelona capital d'estat, i guanyarà Barcelona? Somni un moment, expliqui'ns l'imaginari cultural, polític, on anem. Barcelona surt molt beneficiada de ser la capital d'un estat. Els beneficis que tindrà per la ciutat de Barcelona el ser capital d'estat es tradueixen en àmbit econòmic, però també en l'àmbit cultural, o també de manera rellevant en l'àmbit cultural, com vostè em demana. Perquè realment, gràcies per venir, per cert, que no t'ho havia dit al principi, perquè realment jo crec que anem inapel·lablement a una concentració encara més gran de la que comentava el Lluís, de concentració humana dintre de les ciutats. Ara estem al voltant del 70, però això continuarà creixent. I per tant, diguem, el futur de la humanitat es decidirà des de les ciutats. I crec que una peça que no només econòmicament és estratègica, sinó que és imprescindible per la constitució de la societat i dels valors que té aquesta societat és la vessant cultural. En aquesta vessant cultural jo crec que nosaltres hem d'incloure dos elements. Una, el que és el consum cultural pròpiament dit, i després el que és la creació cultural. Jo crec que on es produiran més canvis serà en la creació cultural. Perquè realment l'impacte de lo global serà molt rellevant. Però a més, tots els creadors, i tu ara has posat en el teu últim llibre Traficant d'idees, però tu sempre has estat un traficant d'idees, saps que és del punt aquest de neguit, d'aquest punt de ruptura amb el marc legal, d'on creixen els grans moviments que són capaços de portar noves coses. I Catalunya està en un d'aquests. O sigui, tot el procés de trencament de marc legal en el que està Catalunya tindrà, n'estic segur, unes grans traduccions a nivells creatives, igual que la immigració comporta grans punts de creativitat. I per tant jo veig una Barcelona, vull que la Barcelona sigui una ciutat, global, que no perd la proximitat i per tant té cura del local, que és la manera d'enfocar bé el global, i això significa capacitat creativa, multidimensional i amb possibilitats de prendre un nom com a ciutat, de referència de la creativitat, que en certa manera ho som, i també des de l'àmbit cultural. Per tant, jo crec que és en els terrenys on més s'avançarà quan siguem independents. Hola, bona nit. Al pensar en mestres, suposo que moltes de les imatges que es venen de seguida són les samarretes grogues, les retallades, el fracàs escolar, però jo no volia preguntar avui ni per retallades ni per fracàs, sinó per inversions i per èxit escolar. Inversions perquè ara ja sabem què passa. Ara ja sabem què passa quan l'economia és l'economia i que ens afecta i el que patim. Ara ja ho hem après, si teníem algun dubte. Però suposant que aviat això acabarà, inversió per inversió, pressupost per pressupost, amb què notaríem que una política educativa hi ha una ideologia d'esquerres i catalana al darrere? Què faríem en aquest sentit? I respecte a l'èxit, èxit escolar és que el nano se'n surti i treballi dignament i insereixi dins la societat. Si nosaltres som mestres, molts de nosaltres és perquè creiem que és una eina de transformació social realment. Però aquells nanos que realment aconsegueixen un èxit total, perquè són molt intel·ligents, perquè són talentosos, què farà Barcelona, capital d'estat, perquè no ens marxin? Perquè no estiguin tots ara mateix a Nova York, a Alemanya, a Boston i a Viena? Tenir prou atractiu com perquè es quedin aquí, perquè des d'aquí poden competir globalment, igual que si se'n van a Boston. És a dir, nosaltres al tema de l'educació li donem un suport incondicional i forma part del nostre ADN republicà. Nosaltres, com a republicans, intentem constituir homes lliures.
I és evident que tu per poder ser lliure, per poder prendre una decisió de manera adequada has de tenir coneixement. És evident que aquest coneixement l'incorpores mentre t'eduques, i per tant, després, totes les versions, escola, universitat, postgraus, etc. Per tant, és un paquet, diguem, per nosaltres molt importants, perquè a més també té una traducció molt clara cap a la igualtat d'oportunitats. És a dir, la igualtat d'oportunitats es basa en la capacitat i les eines que has adquirit per poder-te defensar, i això t'ho torna a donar la igualtat. I abans l'Ignasi parlava de la fraternitat, no? Però esclar, la fraternitat, que és un concepte superior a la solidaritat, tècnicament diríem, per descripció, diguem, de diccionari, doncs la fraternitat es basa justament en que persones, diguem, que es respecten entre elles, treballen més enllà dels seus interessos per treballar pels interessos conjunts. I per tant, diguem, algunes de les coses que tu em preguntes formen part, diguem, de la mateixa resposta de què significa per nosaltres l'educació. Jo crec que un país com el nostre, que no té recursos naturals, sí, els recursos humans, ho he dit abans, són molt importants. Si a sobre tens un país que pràcticament no té recursos naturals, llevat del sol i l'aigua d'aquella manera, i el vent també l'hi poso perquè també és important, però llevat d'aquests recursos naturals no en tenim més. Aquí no tenim carbó, no tenim petroli, no? Per tant, encara t'has de centrar més en el que són els recursos humans. Per tant, educació de qualitat, itineraris personalitzats per evitar, diguem, el fracàs escolar i sisena hora, perquè al cap i a la fi la sisena hora és això. Sí, jo trobo que una de les coses, diguem, més injustes que hi ha és que hagi desaparegut la sisena hora en les escoles públiques, perquè si tu agafes la sisena hora entre les concertades i les públiques durant tota la primària dels 6 als 12 anys, els que van a la concertada han anat un any més a l'escola. Doncs no pot ser. Perquè, esclar, aquí és on es comença, diguem, a generar la selecció. I, per tant, la sisena hora és una bona eina per poder tractar tots aquests elements, diguem, que tu mencionaves. I en relació a l'elit, es produeix una situació bastant curiosa, no? I és que captem elit i se'ns en va elit. Perquè de biomedicina tenim l'elit, Tenim alguns metges, alguns doctors supers en l'àmbit del càncer que treballen fora, alguns que treballen aquí. Per tant, ja sé que ho he dit tantes vegades que fins i tot pot semblar una excusa, però no ho és. És que al final depèn de les relacions humanes, tot. I per tant, tu has de tenir una gent que sigui sensible en cada una de les circumstàncies perquè cada vegada més en el procés de globalització, per evitar quedar descontextualitzat, necessitaràs la localitat territorial, la que abans feia referència, de barris, de districtes, de ciutats, etc., i la personal, la de l'itinerari personal. Perquè, per exemple, el Vicenç em hauria pogut dir com ho fem per aprofitar el talent de la gent que sorgeix, que no sempre té els itineraris ben fets i llavors tens un tio que és un crac i va i el perds. I això és un fallo del sistema, evidentment. Ell amb el Cartú, que va generar una època a Catalunya en quant a innovació i en quant a contemporaneïtat i radicalitat innovadora, doncs se n'ocupava d'això. Anava a caçar tios, que coneixia ell, que feien coses que si no ningú li deia ni ase ni bèstia. Per tant, és molt important que en la globalitat l'atenció sigui al detall. Bona nit. Barcelona ha estat un model de gestió esportiva públic i privada.
Com veieu aquest model de futur que garantitzi o millori aquesta pràctica esportiva de la vostra futbolista, competició, la pràctica esportiva de la vostra altra filla que fa segurament un esport oci o de la que fem vostè i jo o la majoria dels que estem aquí, que és un esport, benestar i salut, i no diem per quin motiu ho fem? Gràcies per venir, gràcies per la pregunta, i la veritat és que és veritat que Barcelona té un model d'esport una mica diferent a la resta. El clúster d'esport més important d'Europa és Catalunya. Això hi ha molta gent que no ho sap. I és veritat que és perquè hi ha grans clubs com el Barça i moltes coses, però és veritat. I l'esport no és cap tonteria. La indústria de l'esport està a l'entorn del 2,5% del PIB. Per tant, a vegades a mi això de l'esport, jo que he practicat esport durant molts anys, és com si fos una cosa frívola, saps? No, això de l'esport, escolta, sí, aquests que corren, que van amb bici. Això no pot ser, primer perquè és un nivell, diguem, de professionalització molt gran. A Barcelona una bona part del model està justament amb les entitats socials que han estat capaces de gestionar, i aquest és un model que nosaltres podríem exportar a partir d'universitats, diguem, que expliquessin com gestionar, no com va la perxa i la braça, que això ja existeix l'INEF, sinó la part, diguem, econòmica, que belluga una quantitat molt significativa de diners. El que tu em preguntes és, bueno, i ara què fem? És veritat que tots vosaltres esteu, diguem, en un moment de dificultat, totes les entitats de caràcter esportiu, en bona part per la crisi, en bona part perquè, com és renovar-se, i Barcelona contínuament es renova, i si no hi ha aquella famosa frase de renovar-se marí, nosaltres ens hauríem d'inventar alguna cosa més ara. Fàcil no és, però jo em dono compte que hi ha bastanta gent que fa la tonteria, per exemple, de córrer per la Diagonal. Dic la tonteria perquè, clar, deu incorporar més òxids de nitrogen, òxids de sofre i PM10, partícules en suspensió de PM10 que ningú. Però bueno, hi ha gent que ho fa, no? Però en canvi sí que ho podrien anar a fer, que també ho fa molta gent, a la carretera de les Aigües i també es pot fer a les platges, no? I aquesta gent el regula algú? És a dir, si l'esport és una pràctica bàsica per la qualitat de vida en aquesta gent, i crec que vosaltres us podíeu estendre cap a aquest àmbit, haurien de tenir un cert control. No cal que vagin cada dia al pavelló. Per cert, a Barcelona falten pavellons. La meva filla, jo vic a l'Eixample i he d'anar a jugar a les Corts. O sigui, a Barcelona s'hauria de fer un pla de pavellons per esports tancats. Tampoc hi ha camps de futbol i tampoc hi ha camps de rugby, però és igual, ara no ve el cas. En definitiva, el que jo crec és que hauria d'haver-hi una certa acompanyament a aquesta gent que alegrement surt, diguem, i diu, mira, avui què fas? Doncs que no, una festa popular, devem ser la ciutat de les festes populars que no de la Marató, perquè devem tenir més festes populars que ningú, cada setmana està allà a Barcelona per un lloc o altre, i llavors, escolta, vaig a preparar 10 quilòmetres, doncs surto 3 dies a la setmana i em casco un parell de quilòmetres, perdó per l'expressió. I aleshores, això hauria d'haver-hi un professional al darrere que li digués, bueno, perquè esport bàsicament és salut. I crec que justament aquest vincle esport-salut és el que té més futur i el fet de poder assessorar aquesta gent que espontàniament vol fer salut perquè se sent millor fent-lo, també. Moltíssimes gràcies. Senyor Portabella, mentre vostès se'n van, li puc demanar que trenquem un segon més el protocol i que ens aixequem nosaltres també? I tant. Doncs vinga, aquí, de cara a la gent. Ho faré. Gràcies, moltes gràcies. Ho faré perquè estem acabant, perquè vull que siguem més concís encara. Ara li hauria de parar una trampa i preguntar-li si ha pensat a presentar-se i ell em diria que no m'ho contestarà, per tant no li ho preguntarem. Però sí que voldria preguntar-li una cosa molt ràpida, per acabar ja. Vicent Saltelló parlava fa un momentet només li demanava a vostè un somni. Somiar per un instant, ha dit. Jo sí que li demanaria un somni molt ràpid per la ciutat. Si m'hagués de definir la ciutat que vostè voldria d'aquí 5 anys, abans parlàvem d'imatges, en una imatge molt ràpida que diguera aquesta serà la Barcelona, aquesta hauria de ser la Barcelona que jo m'estime. Persones cultes, lliures,
i amb uns serveis que faci que no hi hagi gent que es quedi a la cuneta. Com a ciutat, una icona de la innovació, de la creativitat, de les bones relacions humanes i d'una economia capaç de renovar-se, capaç d'anar agafant el que és el ritme de les coses, que és bastant ràpid. Per tant, el meu somni és el d'una ciutat que compti amb el millor 650.000, una ciutat capital d'estat, perquè això ajuda, i sense no ser capital d'estat això costa molt més, i amb aquesta voluntat que tots entenguem que tots som imprescindibles perquè tots visquem millor. Doncs moltíssimes gràcies, és una bona ciutat. Gràcies també per la seva assistència, per la seva presència. Bona nit. Gràcies.